correfoc de la Festa Major d'hivern de la Guineueta. El teu primer correfoc, no? Sí. Què t'ha semblat? El correfoc o la meva experiència? Les dues coses. Bueno, el correfoc faltava una mica de gent que me la fes i una mica de saliu, el que havia fet jo normalment. Ara estava a l'altre costat, la meva experiència molt bé. Has de pensar que això és la Guineueta, que aquí on hi ha massa ambient. Bueno, no, jo m'he passat molt bé, gairebé per ser el primer cop, potser millor així. Més tranquil per experimentar les coses tranquil·lament. Està bé, sí, collonós. Sí, sí? Un altre cop. Ara fins l'any que ve, no sembla res. Bueno, estem a punt ja. Com el primer polvo. Primer polvo? No ho sé. Que si ha sigut igual. Joan, és l'entrevista, estic en una entrevista. Ah, vale. No, si vols sortir. No, si vols sortir, Joan. Joan. Tranquil·la, jo m'he jubilat de futbolista. I què et sembla la colla? Molt bé. Sí? Jo ara estic al barri. Bon rotllo, no? És una colla més familiar, més... Sí. Pares i fills gairebé. O sigui, tu ets el jove, el pidió. Com un viol, sí, no. Hòstia, sí. Sí, va. Quina edat tens, tu? Jo crec que t'equivoques. 29? 31. Quasi, eh? Quasi. És el pidió, és el criu. Bueno, És el petit, aquí et toca tot. Esperem el seu correfoc, que sigui ben aviat. si no mentrestant faré una paella. Hi ha una paella i un paellera i ja. Sí, home, i tant, no? Però botifarrado, que sí, que va. És que vagi molt bé, moltes gràcies.